estem fent una revolució que és la que té menys preu de la història. No ens hem hagut d'enfrontar a ningú, no hem necessitat fer cap heroïcitat. La heroïcitat màxima que hem fet ha sigut posar-nos en un autobús 5 hores. No dona per res, no? Vull dir, jo crec que a vegades quan hem de pensar molt més en positiu. Hem de pensar molt més en positiu. Perquè nosaltres, per sort, estem vivint això dins de la Unió Europea, al segle XXI, en un moment que per sort les coses han canviat. Els nostres avantpassats a l'any 39 sí que van haver de fer heroïcitats, i a l'any 36. Nosaltres ja no ens cal, bueno, però ni que sigui amb tot respecte a la gent que van haver de fer heroïcitats, nosaltres tot això ho estem fent molt fàcil, i per tant no cal temps que ens desesperem. Perquè